tècnica ninja per fer les paus. Kenichi! No. Quina desgràcia! Què passa? Ai, quin disgust, els pares estan discutint. Què? Que estan discutint? No m'ho crec. És veritat. Hem de fer-hi alguna cosa. Sí. No, res, només que avui és el nostre aniversari. Ja saps que no tinc memòria per aquestes coses. Això no ho pots fer servir com a excusa. El que passa és que ja no m'estimes com abans. Però què dius? Ja no m'estimes i per això ho has oblidat. Si dius més ximpleries, m'enfadaré de debò. Ja n'hi ha prou. Tu tens la culpa de tot el que passa. Ja no t'estimo. Ni jo tampoc, em sents? Sisplau, no discutiu més. Vés-te'n, Kenichi. Això s'ha acabat. Ara me'n vaig a l'oficina. Fes el que vulguis, tant se me'n dona. Ai, què hi puc fer? Tens cap idea? Li preguntarem al meu germà. Dieu que els pares han discutit? És molt estrany, no? No ho sé, però no m'agrada veure'ls així. Ai, És molt trist. encara acabaré plorant. Ja sé el que podem fer. No patiu. Vols dir que hi ha alguna tècnica ninja perquè facin les paus? Sí, n'hi ha una. T'escolto. Estic segur que la mare i el pare tenen ganes de reconciliar-se, però l'orgull no els deixa demanar-se perdó. Haurem de donar-los un cop de mà. Em transformaré en el pare i li demanaré perdó a la mare. I amb el pare què fem, En acabat, la Tori es transforma en la mare i li demana perdó al pare. Exactament. Aquesta és la tècnica de transformació ninja perquè la gent faci les paus. Això vol dir que has de demanar-li perdó a la mare abans que no torni el pare. Transforma't en el pare! Ni. Tècnica de transformació ninja. Ets clavat al pare! Aquest truc no pot fallar. El meu home m'ha decebut. Encara que em demani excuses, no el perdonaré. Només li donaré això per sopar. Ja sóc aquí. Escolta, No em parlis. encara estàs enfadada? Sí, senyor, estic molt enfadada. És culpa meva. Em sap greu tot el que t'he dit. És massa tard per demanar perdó. No ho dius d'acord? He tornat d'hora perquè celebrem el nostre aniversari. Amb bones paraules no n'hi ha prou. També t'he portat un regal. Què? Mira això. És molt bonica, m'agrada molt. Té, per tu. No em deixaré enganyar amb un regalet. Què puc fer perquè tornis a somriure? Si no em dius que m'estimes, no et perdonaré, saps? Esclar que t'estimo, dona. De debò? Sí, ets la persona que estimo més. Amor meu, perdona. Qui ha entrat a casa? Ei, és el pare! Ha tornat a casa abans d'hora! Ai, què podem fer? Qui és vostè? Què? Què vol dir això? Me'n vaig de casa unes hores i ja no em coneixes? Però el meu home és a la cuina. Ja ho entenc, em vols fer enrabiar, oi? No cal que t'hi escarrassis, ja no puc estar més enfadat, em sents? No ho entenc. Qui és l'home que hi ha a la cuina? He vingut més d'hora per fer les paus, però ja veig que em vols prendre el pèl. I això no t'ho perdono, no m'agrada el que fas. Em sembla que només hem aconseguit empitjorar la situació. Espero que no descobreixin què hem fet. Estem en un bon embolic. No vull saber-ne res. Ni jo tampoc. Ni jo. I jo desapareixo. Tori! Has sigut tu qui m'ha volgut deixar en ridícul disfressant-te del pare? No, jo no volia fer-ho. T'has portat molt malament. No t'hi havies d'haver ficat. Per culpa teva, la mare s'ha pensat que jo era un impostor. Si tornes a usar un truc per enganyar-me, et castigarem. Sí, la mare té molta raó. Estimat. Tu també has de dir-li alguna cosa, pare. Faré tot el que tu vulguis. I per haver-te portat malament et quedes sense sopar. Hola, com estàs? Deus tenir molta gana, oi? Tu només volies que fessin les paus. És injust que els pares t'hagin castigat sense sopar. Nosaltres estem costat.
Els ninjas podem passar 2 dies sense menjar. M'han dit que et doni això. És per mi? És un altre càstig. En el fons, els dos t'estan molt agraïts. Això sí que són bones notícies. Així s'aguanta millor el càstig. Perdona el que t'he dit aquest matí. Oblidem tot el que ha passat. No ens tornarem a barallar mai més, d'acord? Sí, no hem de fer patir els nens. Pobrets, s'ho passen molt malament quan ens senten discutir. Nosaltres sempre serem una parella feliç. Sí. T'estimo. A Tori, què et passa? Per què rius ara, No t'has tornat boig, oi, germanet? No, el que passa és que la meva tècnica ninja per fer les paus ha sigut un èxit. Ah, què? Tastaré aquest càstig. Bon dia! És molt bo! Ni-ni!